a cambra el que fem és, sobretot, agrair la contribució a la riquesa de la societat que ha tingut empreses com aquesta. Són molts anys, han passat 3 guerres, han passat 2 pandèmies, han passat moltes dificultats segur, però també moltes alegries, i de fet el que volem nosaltres és reconèixer aquesta trajectòria i sobretot donar-los les gràcies per la contribució que han fet a la riquesa del país i a la riquesa de la ciutat. Jo com a representant de la Diputació de Girona, però sobretot com a l'empordanès i com a figuerenc, doncs és un orgull poder celebrar aquest tipus d'actes i posar en valor el negoci de base familiar i posar en valor totes aquelles característiques que crec que han reforçat el caràcter a l'empordanès i figuerenc, i sobretot el que dèiem, la resiliència. Estem parlant d'un negoci de 1914, l'avi de Pont de Molins que va venir a Figueres, el rellotger de Pont de Molins, es van traslladar aquí al carrer Ample i ara estem en ple segle XXI, 2023, celebrant aquesta fita històrica, i per tant la nostra obligació és la d'acompanyar en aquesta família i la d'encoratjar-los a continuar molts anys més al capdavant d'aquest negoci de base familiar. Doncs per Figueres suposa un gran orgull poder tenir establiments històrics del reconeixement que estem fent avui, precisament perquè és una ciutat eminentment comercial, forma part del seu propi ADN, i com comentàvem, els negocis familiars, aquests comerços de proximitat, és els que ens donen aquesta singularitat, que ens fan especials, que ens fan únics, que a més demostren que el comerç és molt més que una transacció econòmica d'un producte, que va molt més enllà, que té una funcionalitat social que a vegades no li sabem reconèixer, no? I que és el que fa que les ciutats siguin el que són, perquè no són més que la seva gent. I quan tenim botiguers com per exemple l'Enriqueta, que fa totes aquestes coses amb un meravellós somriure, no? I que té la capacitat d'aixecar la persiana cada dia amb la millor de les seves cares, doncs això fa que la ciutat se n'hagi d'enorgullir sí o sí. Per això aquests reconeixements són importantíssims per donar el pes que toca en el comerç i a la gent que fa una aposta per al comerç, per un negoci, però també per la ciutat. És una satisfacció molt gran, perquè primer arribar a 100 anys ja, i a més el reconeixement a les generacions anteriors que no ho van tenir fàcil, perquè es van trobar amb la guerra civil i tot això va quedar enrunat, no va quedar res, torna a començar de zero. I esclar, en 100 anys és el que dèiem, passen moltes coses i és una satisfacció poder celebrar-ho, i aquest reconeixement, perquè també fa honor als pares, a l'avi i a tots els anys que portem nosaltres aquí, que ja són... Clar, jo n'hi he de portar ja cap a 50 anys aquí. És la casa familiar, perquè esclar, els meus pares vivien a dalt, dinàvem aquí... I al final s'ha arribat fins aquí i el que diguem fa molta il·lusió perquè és l'esforç dels que hi ha hagut abans i fins nosaltres, no? I és un reconeixement que dius, se n'està orgullós.